Nelsa, arribat a les Illes, com veus, amb temporal a la mà i també amb vent de llevaig molt i molt intens. Mireu com travessava aquest vaixell des del port d'Eivissa cap a la Savina. El port de la Savina ha estat tancat bona part del matí, ha reobert, però amb cops de vent que arriben a Formentera gairebé als 90 km per hora. El cel ennigulat, molt poqueta precipitació, fins i tot la zona d'Eivissa i Formentera escassa, no hem arribat al litre per metre quadrat. En conjunt, temperatures encara suaus ara mateix a Formentera, 17 graus, però el temporal com a protagonista. I mireu com ho teníem en aquest cas des del dic de l'Oest. Són imatges de Palma, onades espectaculars que han arribat a superar els 5 metres dins la badia, a la vora del Socip. Teníem temperatures també ben suaus, en aquesta hora de 8 graus, i vent, notícia, el vent de llevaig que supera en molts casos i a peu pla els 70 km per hora. A Menorca, el vent també de component oest és allò que ha marcat el matí. Poqueta precipitació també, però el cel gris, vent que arribava també a superar els 70 km per hora, complica i molt les comunicacions. La situació marítima és molt i molt alterada. En aquest cas són les imatges des del sud de l'illa. Bon dia, borrasca que ens deixa especialment vent, també temporal a la mà i de precipitació molt poqueta cosa, entre un litre per metre quadrat, 6 com a molt, per exemple, cap al sector de la Serra de Tramuntana, poqueta cosa, Serra de Tramuntana, Alfàbia, a 1.000 metres, 6 litres per metre quadrat. Bé, però el vent han estat cops molt intensos, especialment els que teníem, per exemple, a la Tudosa, a Artà, amb aquests 148 km per hora, és un cop màxim, però a la Tudosa el vent durant més d'una hora no ha baixat dels 100 km per hora. També ha estat molt intens el cap de Formentols, 135 km per hora, són estacions aquestes de Balears Meteo, parlant també d'aquest cop de vent a Banyalbufar dels 96 km per hora, el Far de la Mola a Formentera hem arribat als 90, a Pollença superaven els 80 km per hora i a Sant Antoni de Portmany també arribàvem a superar els 80 km per hora. I què ha passat? Que la situació a la mà ha estat molt alterada i continuarà així bona part del cap de setmana. Mireu, alçades màximes d'ona a Palma, dins la badia, dades de la boia del Socip, arribaven a superar els 5 metres i mig, la boia de Ports de l'Estat Amó de 5,7 i la boia de la Dragonera mesurava ones avui matí de 6,2 metres. Aquesta situació de temporal a la mà continuarà, el vent també, tot i que tenim una petita pausa, continuarem amb vent, però no bufarà amb tanta intensitat, la mà sí que estarà molt alterada i demà repuntarà el vent. Tot d'un comptant, però mireu les vostres fotografies, perquè ens mostren una sortida de sol avui espectacular, vermellosa arreu de les illes. Hem rebut moltíssimes imatges d'arreu de l'arxipèlag amb aquests colors roses, vermellosos que teníem avui a primera hora amb el pas del front, aquestes poquetes precipitacions, poquetes brusques, així tot s'ha pogut veure aquesta tarda de Sant Martí des d'Alcúdia. Pel que fa al temporal alemany, aquí ho tenim, Colònia de Sant Jordi, alteradíssima també cap al migjorn de Mallorca, també mirau a Viní Dalí, al sud de Menorca, en aquest cas des de Ciutadella, comunicacions ben complicades aquestes darreres hores, o també Punta Rasa, Formentera, temporal alemany com a notícia de la jornada. Per ahir, imatges de càmeres en directe, per conèixer com ho tenim ara mateix, de moment, cap al sector de la Mola, mirau, es forma entera, el temporal a la mà, molt i molt important, cap a, sobretot al sud de l'illa en aquests moments, de 16 graus de temperatura, i fixeu-vos com se mou la càmera per aquest vent molt intens que ja arribava a superar els 90 km per hora. Un altre sector és la càmera des d'Eivissa, a Talaia, de 8 graus de temperatura, molt suau, molta suavitat pel que fa a la temperatura, però el cel ben gris, ben de ponent que bufa amb força, 81% d'humitat. I des d'Eivissa, una altra càmera, en aquest cas des de l'abadia de Palma, espectacular també el temporal que podem veure des de Serenal, amb una temperatura alta, és de 17 graus ara mateix i vent que és del sud-oest. Des de Serenal, ara un altre sector de les illes, per veure com ho tenim en aquest cas des de la Tudosa, ho dèiem, cop de vent de gairebé 150 km per hora, però és que vents sostinguts de 100 km per hora, poqueta cosa, ens mostra ara mateix la càmera, sobretot aquest moviment a causa del vent de llevaig. I que
amb aquest repàs cap a Ciutadella. Ara mateix també veiem aquest cel mig enterbolit, poqueta precipitació a Ciutadella, 18 graus de temperatura, vent de llebeig i aquest vent arribava a superar els 70 km per hora. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat les borrasques que marcaran el temps, que han marcat el temps d'avui a la zona de les illes. De fet, Elsa s'ha d'allunyar a poc, mirau aquest braç, aquest front que travessava les illes, deixant precipitacions. Darrere Elsa, que ve una altra borrasca, li han donat en aquest cas un altre nom, es Fabian, i marcarà el temps a partir, sobretot, de demà vespre i també de diumenge, situació a la mà que tornarà a ser molt i molt complicada. Mirau, això també ho veiem en el mapa, d'isobres previst per aquestes properes jornades. Aquí tenim com demà s'ataca una altra borrasca amb aquest front que deixarà el cel enterbolit a primeres hores i també la possibilitat d'algunes precipitacions diumenge. Com veus, una altra vegada les isobres ben juntes, tornarem a parlar de vent més amestralat, en tot cas una situació complicada pel que fa a la zona de les illes. Mirau, avui a la baixa, cel ennigulat pràcticament arreu. El cel estarà tapat en conjunt, en qualque precipitació, qualque brusca, poqueta cosa en conjunt pel que fa a la pluja, vent que afluixa així tot, esperam encara cops de 60, 70, 80 km per hora i els cims encara podran arribar als 100. Temperatures entorn als 17, 18 o fins i tot de 9 graus. Hem arribat, per exemple, a la zona del port de Sóller, 21 graus, per tant, no gaire baixes per ser sobretot aquest mes de desembre. Situació a la mà molt complicada, maregassa i també àrees de mà brava. Per demà, començant el cap de setmana, primeres hores i durant el matí algunes precipitacions a les Pitiuses, Eivissa, Formentera, també a punts del migjorn i ponent de Mallorca, després moltes clarianes i allò que serà significatiu serà una altra vegada el vent entre llebeig i ponent, una situació marcada també per la mar a mar amb àrees de maregassa i ones que una altra vegada s'hauran superat els 4 metres, fins i tot parlant, per tant, de mar brava. A tota la Mediterrània Occidental la situació serà complicada, de força 7 a 8 a la mar, àrees com dèiem, de mar brava amb ones que superen els 4 metres d'altura, podrem arribar als 4, 5 o fins i tot 6 metres. Per diumenge, mirau, un dia de molt de sol, encara amb vent aponentat, sobretot a primeres hores, el vent encara serà intens i de matinada. Les temperatures mínimes davallaran una micona i també les màximes. I pel que fa a la setmana de Nadal, mirau, dilluns, situació tranquil·la, de cel destapat, temperatures estables. Dissabte de Nadal, amb arribada d'alguns núvols, núvols alts en conjunt, amb temperatures una mica més elevades, i el vespre i també el dia de Nadal, núvols sense precipitacions i sí que tindrem baixada de les temperatures mínimes a màximes que fins i tot el dia de Nadal podran pujar una micona. De moment, molt de vent, temporal a la mà i poqueta precipitació. Bon dia.